Hola, molt bona vesprada. Arriba el temps de Magazine Telesafor i avui hem visitat al carrer. Hem vingut concretament fins a Benirredrà. I per què? Perquè hem rebut un contacte que ens ha dit que ací viu una dona, Pepica, que està a punt de complir 95 anys. Imaginen les històries que pot contar-nos Pepica, per això hem vingut, perquè viu en casa del seu fill, està part de la família esperant-nos en ella per a conèixer un poc més i saber com ha transcorregut la vida d'aquesta dona, Pepica, que va néixer en desembre de 1924. Així és que els apetits compartir històries amb Pepica, que té 95 anys. Doncs bé, pugem, que estan esperant-nos. Doncs bé, ja estem així en Benirredrà, perquè hem vingut a conèixer a Pepica Taballo Faus. Per què? Ella va néixer el 15 de desembre de 1924. Per tant, el pròxim mes farà 95 anys. Són molts anys de vida i això dona per a contar moltes coses, perquè també ha viscut diferents moments històrics, suposa que moments de més patiment i d'altres de més alegria. Pepica, molt bona vesprada. Igualment. Escolta, com està vostè, tranquil·leta? Vostè suposa que 95 anys li ha donat per a viure molt, bo, roïn... I pitjor. I pitjor encara. Ara m'ho contarà tot, perquè Pepica no està soles, també n'hi ha alguns membres de la família, perquè està també amb nosaltres el seu net, que és Juanjo Mengual Soria. Juanjo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, veig que satisfet de la teva abuela, no? De 95 anys, de tindre aquest cabet tan ben col·locat, suposo que està satisfet, no? Molt, molt, molt. Ara us ho contareu, perquè també Juanjo és el net i també s'acompanya el fill de Pepica, que és José Mengual Taballo. José, molt bona vesprada. Igualment. El que deia, sa mare, Pepica, està vivint ara sí en sa casa, en la seua dona. Pepica, com valoraria vostè a sa mare? Com diria que és sa mare? Una dona com? Pues una dona d'estes d'antes, que els agradava guisar molt, cuidar molt bé a la família. S'ha fet de voler. Sí, sí, això sempre. Pues anem a parar una miqueta amb Pepica, perquè jo no sé, Pepica. Està dient que vostè va néixer en 1924. Vostè en deia, no és de Gandia, ha viscut en Gandia, ha treballat en Gandia, però vostè és... D'Alfauir. D'Alfauir. Se'n va vindre així a Gandia a treballar, com ha dit abans, en amo. Clar, a mi m'ha fet gràcia quan se va vindre a treballar en amo. Clar, és una expressió que jo no havia sentit mai. I clar, vostè explicava, perquè no havia sentit mai aquesta... Quan venien de fora, diu, m'ha posat en amo. Això es referia a anar allí a servir a les cases. Sí. Diga. I una cosa, vostè sempre ha estat en la mateixa casa o ha canviat de família? Vaig canviar. I com recorda vostè aquests temps? Suposa que era de molta feina, molta responsabilitat, no? Estar en cases, depenent de la casa, depenent... N'hi havia xiquets també en les cases? No. Jo en la casa, ja de casa que riu, que vaig estar, els fills i tots eren majors. Tots treballaven allí amb son pare, que tenia un taller de mecànics. Feia, com es diu això, arreglava motors de regar. Era una bona... La recorda vostè aquesta època com una bona època? En general, tenia bona vida, disfrutava... Jo era jove i tot això no em preocupava de res. Era jove i forta. Forta, jo, ho has dit. I una cosa, Pepica, vostè fa 10 anys ha faltat el seu home. Com li diuen el seu home? Enrique Mengual Timor. Enrique, com va conèixer? No sé si es recorda. Timor. No sé si recorda com va estar a conèixer Enrique. Estava a casa Garrigues i vivíem per ahí, com es diu? El Rosales, tu saps el Rosales? Home? Sí, sí. Pues per ahí, i ell treballava en casa un germà que tenia a la República Argentina, es diu. Sí. No. En el carrer Martí. Carrer Martís. Que arreglava rodes i ell passava per allí i així no ens vam conèixer. Es va fer de rogar vostè? Jo no, jo a la primera.
Això és que li agradava, li agradava. Sí, sí. Escolta, però és diferent. Jo suposo perquè així està amb vosaltres el seu net, Juanjo. Els anys han passat i és tot completament diferent. Vostè com veu a la joventut de avui en dia? La veu que disfruta encara més? La veu que... Això no m'està ni dir-ho. Mm. Disfruta més encara? Veu, és tot completament diferent, no? Clar que és diferent. Millor, pitjor? Ai, això s'ho sabran ells. Vostè està, està d'acord amb el que passa? Pues, ai. Una el que dèiem, Juanjo, jo no sé, en la teua iaia, Pepica, dèiem, són 10 anys, clar, l'energia, la força no és la mateixa, però és una dona que pues, suposo, no sé si en algun moment ha tingut alguna conversa, ha parlat, ha contat algunes històries del passat o com? Moltes històries. Des de que soc menú sempre m'ha contat... Ja no històries tampoc, sinó, jo què sé, cançons d'antes, que jo ni coneixia i tal. Sempre han tingut, o jo què sé, quan anava a visitar la casa, i com t'ha anat i tal, i ella me contava la seva opinió, que no ha tingut problema mai. Pues una cosa, ara que has dit cançó, jo no sé, perquè tota aquesta xerraeta, Pepica, no està preparada. Se recorda vostè d'alguna cançó d'esos anys... quan vostè era jove, o alguna cançó que es cantava quan arribava a Pasqua, quan arriba... no sé, se recorda de... Alguna cançó, sí, mira, el dia de Pasqua és un dia senyalat, no sé què, no sé, ja no me recordo. I s'ha de dormir el xiquet, com es diu? Alguna nana que cantava vostè? Sí, s'agradava fer. Carmen era muy guapa, de una família muy rica, su novio la abandonó, cuando la dejó encinta, sus padres que se enteraron. Se la sabe. Estado en que se hallaba, la amenazaron de muerte y la arrojaron de casa. Y al verse desamparada, se fue a casa su madrina, la cual la recibió como si fuera su hija. Y allí nada le faltaba y siempre estaba llorando, de pensar en el porvenir que se le estaba esperando. Por fin Dios le envía un hijo más hermosito que un sol, y ella solo lo cuidaba, solo por guardar su honor. Ya tenía 9 meses y el niño no era cristiano, solo por guardar su honor no lo había bautizado. Por fin piensa en escribirle una postal a su novio, dándole señas de cita, donde se encuentran dos solos. Rogelio acudió a la cita que Carmen le había dado, en la cual se la encontró recostadita en un árbol, con la sonrisa en los labios, diciendo: Carmen, soy yo, acércate y verás el fruto de nuestro amor. Rogelio se iba acercando, dándole besos al niño, diciendo que desgraciado va a ser este pobre niño. Qué palabras tan amargas dentro de mi corazón, que en vez de amar a tu hijo le echas una maldición. Rogelio, no seas tonto, no maldigas a tu hijo. Acuerda del juramento que tú hiciste conmigo. Pepica, anem a parar. Un aplaudiment. Ah, ja s'acaba. Una miqueta. Lo que acabas de decir, todo ha sido en vano. Tú te quedarás con él, que yo me lavo las manos. Se despidió con franqueza y Carmen le echó 2 tiros, quedando muerto en el acto, y ella se fue con su hijo. Molt bé, ara sí, aplaudim. Pepica, això es tindré memòria. Sí? La lletra és llarga i no ha fallat ni una. Té bona memòria, vostè. Ens adormim nosaltres. Jo sé, el que dura la cançó és per dormir-se. La veritat és que, i sobretot, cantant, perquè té bona veu. Jo no sé, vostè, José Mengual, fa 10 anys dèiem que va faltar son pare, el seu home. Suposo que, com ha vist vostè, ha sigut un matrimoni
que s'ha volgut molt. Sí, el que passa que també discutir, també discutien a voltes. Diuen que això és bo. Sí, jo amb la meva dona també discutís prou. Diuen que discutien molt, però això forma part del matrimoni, no? Pues sí, pues sí. Escolta, una coseta, parlava, li preguntava jo abans de començar aquesta entrevista, el tema de la postguerra. Vostè era molt joveneta quan el tema de la postguerra, perquè vostè encara estava per Alfauir, no? Clar. I conte'm esa història de Sant Jeroni, què passava en el que és el monestir, era? Sí, el convent de Sant Jeroni. De Sant Jeroni de Cotalba. Sí, això d'ahir, del Fuir. Sí. I, però vostè per què anava allí, conte'm, perquè n'hi havia... Perquè un tio, un germà de ma mare, el van fer procurador d'allí. I ell pues, portava les terres i tot això. Jo, com era d'això, pues, tenia un xiquet, ells, i anava a passejar-lo. I a voltes, un any també vaig anar, que ell van fer l'almacén de taronja. Pa, sí. I havien els encarregats eren de venir jo. I un any, el primer any que em vam fer, jo vaig anar a l'almacén. Mm. Jo tenia, doncs, 12 anys, que quan venia d'això mos feien amagar, allí em vaig ensenyar en paper. Així. Es feien amagar quan venia els bombardejos, no? No teníem, no teníem més anys per estar treballant. Quan venia, clar, que en 12 anys ja estaven treballant. Mirar, i ells eren jovenetes, diu, ale, amagueu-se que venen... Alguna inspecció o algú... Sí, un tipus d'inspecció. I una cosa, estem parlant, vostè va néixer en 1924, en quant a la moneda, la peseta ja fa anys que no està. Vostè ha viscut molts canvis de la peseta, no l'euro. L'euro és d'ara, però jo no es conec, els diners ara. No es conec. Vostè l'última vegada que va fer compres va ser en pessetes. No. L'última vegada que va comprar i va pagar? En euros, però com venia el meu home al costat, doncs ho pagava ell. Mm. Jo no... Se recorda vostè quan va canviar la moneda? Perquè era tot un jaleo. N'hi havia molta gent que deia, en l'euro tot és imperdent. Pues, no ho sé. Jo sé que nosaltres, jo tenia una caseta amb el Xuquera i el diumenge jugàvem al cinquet, és a dir, al cinquet. Sí. I jugàvem en pessetes de les rúbies. I com se li donava a vostre el cinquet? Guanyava o perdia? Ai, pues, de jo tot. Tenia una cosina que feia, quan guanyava, feia, que contenta estoy! I allí... Pepica, una coseta. Estem veient així, bueno, està ara el seu fill, el seu net, veiem allà al fons també part de la família. Per cert, allà està la Rebesneta. Jo no sé si la Rebesneta podria vindre, que vinguera. Li diuen Marta Mengual Lázaro. No vol. És xicoteta, no anem a obligar-la. Ella no vol que la molesten. Pues sí. Però, com dèiem, ara vostè, així en casa del seu fill, en el seu net, la seva Rebesneta... Està a gust. Dóna gust veure la família alrededor. Claro, claro. Ha sigut vostè feliç en la vida? Pues sí. Sí? Sí. Passar fam, també. Lo de passar fam suposa que seria en el moment després de la guerra? Després de la guerra. No sé, i se recorda vostè, n'hi havia moments complicats en el moment després de la guerra, no? Jo vaig estar en una casa, si un dia també anamo, a què em dius això? Sí. I eren carnissers, i passàvem més fam que garró. I eren carnissers. Això anava a dir, sent carnissers, que hauria de sobrar la carn allí? Se sobrava, pa ells sí que se les fotien, les tallaves. Però tenia una amiga del Fuir, que encara viu. Diu, jo per passar fam em vaig per cap a casa. Sí. I ells allà i se les fotien. Tenien una parada al mercat i passàvem més fa que agarró. Jo agarrava un grapat de farina mentre estaven ells venent. Sí. I posava una miqueta d'aigua i sal, feia així, no? I damunt del carbó me la torrava així, a mig torrar, i me la menjava. I la meva amiga va dir, jo per passar fam em vaig al Fuir. I es van quedar allà, i no vam estar molt de temps. Així no, és que de tot han passat. Jo vaig anar, això seria després de la guerra, clar, a comprar arròs. Sí. Vaig anar
Vam pujar per ahir l'avenida en un camionet i vam anar a esta Cullera. I total vaig comprar jo, pensa que eren 5 quilos d'arròs. Hasta Cullera per a comprar 5 quilos d'arròs. Ei, i després, al regressar, perquè veníem de Cullera per casa a peu. En Favareta, en un hostal d'aixòs, mos vam quedar allí als peus d'un animal, dels animals, fins que es feia un poquet de dia. Jo me recordo que era menuda i una dona del Fuir m'ajudava a voltes, m'agarrava encara el paquetet i me'l portava un rato. Vés així hem passat. També he anat a Madrid, que els meus germans van anar a fer rajoles, que anaven a Madrid. El meu germà, era... Sí, el meu germà, sí, el meu germà José María, el meu primitivo. Ai, senyor, no em passa poc. Però si està vostè. Però bé està. Vostè s'apanya bé ara. Ai, clar, no m'hi veig, però sí. Bé està. Una cosa, i ara en família el que dèiem, en família més que contenta. Sí. I jo mateixa ara a voltes estic a 600 fills. Jo ja pateix que estic així amb molt d'això. I les meves amigues, que totes estan bones i sanes, totes estan mort i un que estic així a sentar. Sí. Que tenia amigues, que estaven millor que ella, ja no s'hi veia, estava en casa i tot, i estaven, totes estaven millor que ella, i diu, i totes ja s'han anat per allà i ella encara està. Ja sí estic jo, no? Ja sí estic jo, a punt de complir 95 anys. Bueno, això de quan fas 95 anys, ese cumpleaños n'hi ha que celebrar-ho per tot lo alto. No té que arribar a 100. Té que arribar a 100, ho té clar. Sí. Perquè a mi no em fa mal res. Tinc ni ganes de menjar i estic com la pera en el tabac. Què més quieres, Baldomero? Diuen que això, que mentre no es perden les ganes de menjar, és bona senyal. Sí, això diuen. Però jo ja tinc que dir que tinc que arribar a 100 anys. I 100 anys ja vindreu així altra volta. No, i ben a gust que vindrem quan complisca 100 anys. Una cosa, ara que diu de menjar, Pepica, si tinguera que té, què és el que més li agrada a l'hora de menjar? Tot. Unes coses més que altres, però tot. Si donaren a triar, per exemple, a l'hora de dinar... Vaig a dir teu, però com això no m'ho donen, bonito el forn, anchovetes... Salael, que no, per la salut no massa bo. Però tot això... I de postre una margarita de Ramiro. Ah, de postre què diu el seu net? Una margarita, que és en espuma. Sí. Tot. De vez en cuando. De quan en quan, sí. Ara quan fas 100 anys, menú libre. Pues sí. No, el que dèiem, ara als 100 anys, carta libre. Jo al meu home el feia, vés a casa Ramiro, compra'm una mare, però me'n vinc i mitja. I passant de mal, altra mitja. És que són massa grans. Sí. Perfecte, pues hem de... Ja m'ha acabat la xerraeta, no tenim més temps. Pepica. Que ha estat un plaer vindre així a casa del seu fill, la seva nora, i ben que així està molt ben cuidat i està perfecte vostè. Perfecte, com em fa la pera en el tabac. Molt bé, Pepica, moltes gràcies, un plaer. I d'ací 5 anys, quan em fas a 100, tornem a vindre, vale? Sí, és dir que té que fer, sí. Perfecte, moltes gràcies. Bueno, un plaer, en este cas, com a fill, José Mengual, moltíssimes gràcies per obrir-nos les portes de sa casa i per deixar-nos compartir esta part de la història, que és de sa mare, i que dona gust veure a la família i està ben contenta, la iaia. Gràcies. De res, gràcies. Posem nosaltres el punt i seguit, perquè, ja veuen, volíem vindre a ser vint i redrà, perquè es vàrem enterar que Pepica complia 95 anys i ja hem vist que si estiguem així podem estar hores i hores parlant amb ella perquè es contara un poc d'històries. Sí, volia afegir, digue. Perquè falta també que vos conte les voltes que ha vingut d'Alfauira a Gandia a peu. A peu d'Alfauira a Gandia també? Sí, clar. Pues, així ja tindrà vostres les cames ben dures. Ja, no. De tant de caminar.
En aquell moment les tindria fortetes. Ai, dona, me recorde que mon pare, ma mare feia, demà tenim que agrandir i veníem a peu. I mos despertava. I arribàvem per allà fora, els van quedar i feia la ma mare, ai, què portes de nit encara? Mon tornàvem per allà. I encara arribàvem a agrandir a peu, i encara no vinc a buidar les botigues de les robes o de lo que compràvem. A l'anar per allà mon anàvem en el cotxe de línia del Surdo. Mon pare era molt matiner. Un pare assegut sereno, assegut guarda. Lo que no ha sigut d'aixòs que fan pregós, d'això no. Però era molt matiner. Però allà a poqueta nit ja estava dormint. Així no passàvem la vida. Bueno, Pepica, gràcies. Fins a la pròxima. Bueno, el que dèiem, estaríem hores i hores i és tot un luxe. Tornarem a vindre, ¿vale? En un segundo capítulo. En farem. Gràcies. Nosaltres posem el punt i seguit perquè anem a aprofitar els últims minuts del temps de magazine per a visitar l'exposició que podem disfrutar fins al dia 30 d'este mes de novembre al Palau Ducal de Gandia. Anamnesis és el nom de l'exposició que podem visitar al Palau Ducal dels Borja en Gandia fins al pròxim dia 30 de novembre de l'artista Anna Beltrán. Es presenta en Anamnesis, una col·lecció pictòrica que versa sobre la introspecció, el cos i els sentits. El títol evoca una reminiscència del passat i busca, a través de les imatges que formen la mostra, portar al present els records, recuperar la informació enregistrada amb anterioritat i lligar-la amb les sensacions que en el seu moment aquests records produïren. Representacions de la dona que reflecteixen una imatge natural dels sentits humans amb referències sinestèsiques a vivències passades. Anna Beltrán és una artista de l'Alcora, la producció de la qual s'ha centrat, per damunt de tot, en l'àmbit pictòric, ampliat en l'actualitat de forma interdisciplinar a través de col·laboracions amb artistes d'altres camps. Així és que ja sabem que podem visitar de forma gratuïta en la sala Carròs i Centelles del Palau Ducal de Gandia aquesta exposició fins al 30 de novembre, Anamnesis, de l'artista Anna Beltrán.